Vergonya, sisplau. Sempre passo per l'aigua, jo. Miquel, molt bé, pel mig. Miquel, així. Però per què passa per l'aigua? Així. Fes pispet. Et poso el cul pelat. Bé, perfecte. No pedaleu sencer si no us mullareu massa. Teniu que fer. La... Si és molt senzill. Passeu. Passeu per aquí. No té que fer taiga. Es passa bé. Vinga, fiera. Es passa molt bé, es passa bé. Després hem de tornar, eh? Després. Clar. Alberto. Alberto. La ruta és molt viva, eh? Molt divertit. Hay cocodrilos. Montse, hay cocodrilos, eh? Cocodrilos y gurifas. Molt bé, molt bé, molt bé. Veus, Núria? Ets una campiona. Mira, Núria, tu, ha passat, que guai. Rosa, la tècnica és aquesta. Pas enrere, davant, darrere. De copets, de copets. De copets. I no es mullem els peus. Ningú fa cas. Ja. Normalment la gent fot el peu dintre. Va, Rosa, bona cara. Molt bé. Bé, Rosa, bé. Jo avui m'he pogut mullar perquè porto el Gore-Tex i m'és igual, mentre aigua. Eo! Jo no he mullat, tinc Gore-Tex, m'és igual. No tingueu por. Després és la nit i no es veu l'aigua, és igual. Mira, mira, mira. Escolta'm, Isabel, Isabel. Mireu, no t'electrocutes, Isabel. Vull recuperar la càmera. Opale! Ara, en Bernat sí que el veiem, sembla el caganer. No, no, ja t'ho asseguro, això. Ella... Ah, ho té. ¡Vamos, pero vamos!